Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Jo sóc Josep Parera Tor, tinc 72 anys, em dedico professionalment, tinc una empresa bastant gran, podríem dir que la meva vocació política és més vocacional que no pas política, és a dir que jo quan acabo de les meves hores professionals em dedico cada dia aquí a l'Ajuntament. I aquesta conversa la fem naturalment aquí al despatx, meu com a alcalde, i amb molt de gust de poder contestar les preguntes que se'm puguin fer. I acabo amb una frase molt, molt adient, que sóc gent de la Llacuna. Vostè de petit somiava a dedicar-s'hi a això, a aquesta activitat, o d'aquestes coses no somien, la vida va arribant i et trobes i punto? Jo vinc de la família més modesta del poble, la més modesta, i de petit sempre he tingut un esperit de lideratge. Ben petit, ja amb els companys de 8-9 anys, ja vaig muntar un equip de futbol, jo mateix. O sigui, al col·le ja m'anava. Al col·le no és que m'anés, però sempre, amb tota la modèstia que pugui contestar, és a dir, sempre m'he considerat una persona líder, però no vol dir que sigui millor que els altres, per favor. És a dir, em considero una persona líder, una persona que sempre veig a veure què es pot fer, què es pot millorar, i això ja ho porto de molt petit. Això li ha acompanyat durant tota la vida? O sigui, aquest plantejament de lideratge, de veure les coses, veure un problema, veure la solució, som-hi? Bueno, tota persona que té un esperit de lideratge es troba naturalment amb coses al seu favor i revessos. És a dir, que la balança la podria considerar amb més èxits que no pas diguéssim, derrotes o el que vulguis interpretar. Però és evident que sempre pues, he portat aquesta DNA dintre meu. És a dir, que mateix ara aquí a la Llacuna s'ha fet una obra importantíssima que mai a la vida es podia imaginar. I en fi, sempre, i contínuament. Jo porto 20 anys d'alcalde, aquest poble l'he transformat, amb l'ajuda de tots, l'he transformat. Quan vaig entrar no hi havia ni clavegram, ni aigües, ni llar d'infants, ni casal de la gent gran. El primer que vaig fer, que és aquest ajuntament, 14 unitats d'actuació per desenvolupar, amb un 50% construït, vaig anar a urbanisme i m'han dit, escolti, alcalde, vostè el primer que ha de fer és posar ordre a casa seva. Content, orgullós de la seva feina davant de l'alcaldia, fent una de balança, allò que agafes el retrovisor, agafes i dius, caramba, a veure, què és el que ha fet, com estava el poble, com està ara? Bueno, naturalment, el ser alcalde d'un poble no és fàcil. Al principi me'n feia molt d'això, és a dir, inclús anava de vegades cap a casa pensant, ostres, què he fet que no he fet bé, com és que aquell et mira malament, com és això, com és allò, i contraris amb mi. I aquests contraris actualment són gent que m'estan ajudant moltíssim. El que passa, penso que precisament, si ho pareix, ser alcalde, fer política amb una població petita de menys de 1.000 habitants, té les seves avantatges, però té la singularitat de que el problema i la solució la trobes al carrer. Mira, és evident, és totalment d'acord. És a dir, l'alcalde del poble no és igual que un alcalde de Vilafranca, que un alcalde de Nigulada i que un alcalde, pues, ja no dic de Barcelona, perquè ni se n'entén. Aquí tot passa, no tot passa. Hi ha els regidors que tenen cadascú la seva responsabilitat, però una part important passa per l'alcalde. Molta gent, inclús em diuen tres noms. Jo em dic Josep, em diuen, de vegades em troben, escolta tu, Josep, escolta tu, alcalde, escolta tu, ara que et veig, resulta que allà, a aquell carrer, no hi ha llum, resulta que allà hi ha gats, resulta que allà hi ha... És a dir, tres noms. Em dic Josep, escolta alcalde, escolta ara que et veig. Aquests noms, a mi, de vegades, durant les setmanes, se'm pronuncien així. I alcalde, pues, ara han passat la festa major i m'han trucat veïns, a les 4 del matí, a les 5 del matí, i jo els responc, que sempre responc, que no podien dormir, del soroll, he intentat suavitzar-los, que prenguin paciència, que la festa major només dura 3 dies, i que tal, que igual. Vull dir, alcalde de poble, si no ho fas per vocació, malament.
El que passa, si ho pare, vostè arriba a la política circumstancialment, no? Total. Totalment. És a dir, vostè forma part d'una llista electoral que vostè no estava davant, o sigui, no estava encapçalant aquesta llista, i l'any 2001 substitueix el Jaume Valls. Aquest és un canvi que vostè tampoc pensava que acabaria sent alcalde. No, què va, jo. Faltava 15 dies per fer les llistes del senyor Bages, en el qual em va dir, diu, home, jo conto amb tu. Dic, mira, Jaume, perquè ja començava a crear una empresa bastant gran, l'empresa la vaig crear de zero i actualment són 200 i escaig de persones ubicades en bona part del territori de Catalunya. Dic, mira de fer-la. Si no la pots fer, m'avises a l'última hora. I quan faltava 3 dies per tancar les llistes, em truca i diu, no trobo ningú. Ostres, dic, no trobes ningú? Heu fet 50 reunions amb gent d'aquí al poble, amb l'antic ajuntament, diu, no trobo ningú. Llavors jo vaig trucar amb 7 o 8 i vam muntar una llista així de pressa i corrents perquè si no s'anava tot a rodar. Naturalment estava de número 2, m'ha posat número 2, jo encantat de la vida, jo la política, doncs, vull dir, tampoc hi estava massa aficionat. I al cap de poc temps aquest senyor va tenir falta de salut, amb tot això es va posar malalt i va plegar. I llavors em va tocar assumir l'alcaldia. Llavors, aquesta decisió d'assumir l'alcaldia, ho consulta a casa, amb la família, amb els amics, o és una decisió totalment personal que diu, som-hi, endavant? Sí, més aviat una decisió personal. O sigui, amb el coixí i ja està. I dic, vinga, vale. Ni la més remota idea. Què vaig fer el primer? Fer aquest ajuntament. Això es portava enredarit, això era una casa... Físicament, on estem? Sí, on estem. Això era l'antiga rectoria del mossèn. I estava encallat tots els tràmits de sessions d'una cosa i l'altra, i vinga, corrents, i vinga, va, fem-ho. I vam fer aquest ajuntament, que per cert ho va venir a inaugurar el president Pujol. Històries de vida de gent de la Llacuna, amb Manolo Garrido. Cinquè mandat d'alcalde. Cinquè mandat. I si vostè treu el cap mirant cap endavant, què veu l'any 2023? Què passarà el 2023 aquí al poble? O què pensa vostè? Què li agradaria que passés? Bé, jo voldria deixar-ho. Voldria deixar-ho. O sigui, m'està dient que no es presenta a les eleccions? No, jo no ho dic això. No ho dic això, eh? No ho dic. Ja bé, vostè és molt professional i veig que al moment que obro la boca ja deixa. Jo li dic que m'agradaria deixar-ho perquè porto pràcticament 20 anys, naturalment això també gasta, etcètera, però un percentatge molt elevat, però moltíssim elevat del poble em demana que per favor que continuï una legislatura més. Naturalment hi ha eleccions, les pots perdre i les pots guanyar. Això és evident. Sí que és evident que sempre, amb tota cada una de les legislatures, per sort, hem guanyat per majoria absoluta. Si jo perdés, em presentés i perdés, automàticament l'endemà faig una carta amb tots els veïns que em retiro. Això sí que ho dic, eh? Deixa la política. O sigui, vostè o és alcalde... O soc alcalde o em retiro. Jo no pacto. Amb ningú per estar aquí de regidor convençó escalfar cadira, amb tots els respectes pels regidors, però jo parlo a nivell de voler estar aquí. La idea és molt clara i cada vegada ho tenia molt pensat i dit amb els companys això. I està cuinant ja la llista o encara és d'hora? L'està cuinant? Hi ha gent, moltíssima gent que se m'han ofert que per favor, donant mànims que pues... Doncs naturalment que comptin amb ells, Ahir tingui el respecte amb tots els que tenim actualment, però naturalment passat aquest estiu haurem de, si és que decidim de tornar-nos a presentar, que hi ha un percentatge més elevat que em presenti que no pas que em retiri. Un percentatge, ja ho dic públicament. Ara... Naturalment aquesta llista s'ha de confeccionar i fer-la molt ben feta. I aquesta llista hi haurà gent jove? Molta gent jove. Molta gent jove? Molta gent jove. És a dir, que ja... I molta part femenina. És a dir, que ja té peces al daler? Sí. Ja té peces, ja està... Ja ha parlat amb gent? Sí, totalment d'acord. Molta gent jove. O sigui, que ja té una decisió gairebé presa. Bueno, aquesta gent em diuen que ells s'ofereixen si jo continuo.
s'han de fer moltes coses, encara aquí al poble, s'han de fer moltíssimes coses, perquè pues, és evident que el que acabem de fer pues, és fantàstic pel poble, perquè si aquí volem promocionar el turisme hem de tenir infraestructures per tal de que pues, puguem oferir-les perquè puguin gaudir. Aquí, per exemple, estic en contacte amb dos o tres equips de segona divisió de B per venir a fer estatges aquí. Ara tenim un altre problema, que necessitem allotjament. També hi estem treballant. També estem treballant amb el tema d'allotjament. Estic a punt de tancar una operació amb una finca importantíssima d'aquí al poble, de que pues, si em presento i surto, això tirarà endavant per la meva part. O, igualment un altre ho pot fer. I això seria un complex extraordinari pel poble en tots els sentits. Allotjament, per poder estar en local de Godil Poble, etc. Impressionant. Hem parlat que és la cinquena legislatura, han passat moltes coses. El moment o els moments més complicats, més difícils, han estat el tema de la pandèmia? No. No? No. És a dir, aquí, per sort, aquí aquest poble, podem dir que n'hem sortit ben parats de la pandèmia. És a dir, tothom ha sigut molt respectuós, no ha sortit. Amb nosaltres, a nivell d'Ajuntament, hem fet el que ens tocava, desinfectar pels carrers, etc etc. Sí que és evident que haver-hi un percentatge de gent més gran, la gent també es protegia i llavors no sortia. I en cada moment, pues, des del Departament de Benestar Social i la Regidoria de Benestar Social i jo pues, estàvem trucant amb famílies que per el que sigui pues, es trobaven soles, el que sigui, sempre no ha sigut el moment més difícil per mi de com a alcalde. No. Quin seria el moment més complicat, més difícil, o alguns del que té vostè un record especial perquè va patir, perquè bueno, ho va veure malament, perquè va haver dificultats? Ho dic molt clar, ara mateix em van denunciar, no estic imputat, però estic en tema, diguem-ho així, de declaracions envers de que aquí no tenim depuradora, però nosaltres hem fet tots els deures que ens pertocava com a ajuntament. El preocupa això, alcalde? Bueno, em preocupa i no em preocupa. Em preocupa que pues, de moment l'ajuntament ja li costa 10.000 euros. Amb el tema jurídic, amb el tema de preparar-nos un equip de lletrats que ens puguin defensar, no sols a mi com a alcalde i com el regidor de Medi Ambient, sinó només al propi ajuntament. El propi ajuntament, pues, naturalment, si li pot venir una sanció d'equips mils d'euros, pues, en fi, no és fàcil. Però que els hi passen morades durant algunes legislatures, bueno, vull dir, hi ha hagut moments que hi ha hagut una legislatura que la part, diguem-ho així, de l'oposició era una oposició molt, molt, molt forta i jo també, mancat d'experiència, també no va ser fàcil. No va ser fàcil. El que passa, alcalde, aquí, des de fa uns anys, a les eleccions municipals només concorren dues candidatures, és a dir que gairebé tenen dificultats, però tenen dificultats amb una altra formació política, amb una altra correlació de forces. És a dir, que la correlació de forces no és com altres poblacions, no? Que hi ha quatre o cinc partits i és més difícil posar-se d'acord. O aquesta circumstància, aquesta singularitat de que només hi hagin dues formacions polítiques, facilita o dificulta el dia a dia la governabilitat? Jo havia estat en eleccions que hi havia el Partit Popular i el Partit Socialista. Esquerra no hi era. I Convergència i Unió. Actualment pues, competim a Esquerra i nosaltres que venim de l'antiga Convergència. No? És a dir, jo sempre m'he considerat que vinc de l'antiga Convergència. Jo actualment encara em definiria com a Convergent i no m'he d'amagar amb res això, en absolut. Vull dir, jo actualment ja tinc molt bona sintonia amb el Partit Socialista. Es presentaran la gent? No. Però, ho sap vostè que no es presenten? No, sí. Li apujaran a vostè? M'apoyen a mi. Sí que naturalment han dit, home, etcètera, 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 perquè no et presentes amb nosaltres. Dic, home, és a dir, no. És a dir, aquí al poble, pràcticament, parlo de 4 anys enrere o tot això, però vull dir, abans de les eleccions ja sabies si guanyaries o perderies. Però perquè s'ho ensumava? Se'n suma. Escolti, com és la convivència, com dir-ho, ciutadana, inclús política, de tres nuclis, de la Llacuna, Rofes i Torrebusqueta? És a dir, és dificultós
que hi hagi aquesta distància, cada... perquè hem passat la festa major de Torreblanca, hem passat la festa major de la Llacuna i arriba la festa major de Rofes. Cada un del nucli amb la seva singularitat, amb les seves necessitats, amb les seves dificultats. Bueno, l'Ajuntament fem un pressupost en el qual ja tenim en compte, diguem-ho així, una ajuda per la Festa Major de Rofes, la Festa Major de Torrebusqueta i, naturalment, la Festa Major de la Llacuna, que pues, la Festa Major de la Llacuna es costa uns 45.000 euros. Déu-n'hi-do la Festa Major després de les dificultats dels darrers anys. És evident que la Festa Major pues, són 3 o 4 dies que demostra la Llacuna que la Llacuna ens agrada la festa. Jo sempre dic que la Llacuna ens agrada la festa, ens agrada que ens visitin, almenys jo com a alcalde m'agrada els que ens visiten, els que tenen llargues o curtes estades, fantàstic, i naturalment també ens agrada pues, que la gent s'ho passi bé. I aquí a la Llacuna no tenim indústria. El motor econòmic d'aquí a la Llacuna és el turisme. Per què? Aquí no vindrà cap indústria a instal·lar-se perquè pues, quedem apartats de les comunicacions. Aquí a la Llacuna tenim un privilegi i una altra cosa que potser a algú no li agradarà. Aquí a la Llacuna hi has de venir expressament, que les curves, arribes aquí i veus el paisatge. Clar, això té un preu, pot tenir un preu de fantàstic, però també té un preu que costa diguem-ho així, a simular que pues, et vingui gent de pas. Aquí la Llacuna és molt diferent. Ja he dit, la Llacuna és el poble més ben parit de la comarca de l'Anoia, amb tots els defectes. Sí, és el més ben parit. Els coneixo tots. I de vegades aquesta manifestació que he fet, algun alcalde se m'ha enfadat o s'ha molestat. Llavors, quan parlem, doncs, hòstia, tu podries dir que tens raó. Per això és orgull d'alcalde o orgull de veí de la Llacuna o és un fet? És la suma dels dos. És la suma dels dos. És a dir, jo que coneixo molt el territori de Catalunya, per degut a la meva empresa professional, doncs clar que el poble doncs, té un encant. Té un encant. Clar, té menys de 900, més de 1.000 habitants i té un gruix d'entitats, moltes activitats de tota mena durant l'any. Mirant el calendari, cada setmana hi ha activitats de tota mena. Bueno, és el que estic dient naturalment aquí, i encara se'n podrien fer més. Jo m'agradaria fer-ne més. Fer-ne més perquè pues, la Llacuna... La vitalitat, alcalde, d'això, que és del tarannà de la gent de la Llacuna, és l'aigua, és l'ambient, és l'aire? L'aigua, estem una mica mancats, l'aigua... Per això. Estic portant 4 cubes diàries, per què? Perquè no s'hagi d'haver-hi restriccions. Això sol demostra la preocupació que com a alcalde tinc. Un altre alcalde diria, jo no em gasto diners aquí i faig restriccions, de la nit la tenco i m'estuvia 2 cubes. No, ja m'espavilaré a buscar finançament allà on sigui perquè ens cobreixi el cost, diguem-ho així, d'aquestes cubes. Però tancar l'aigua seria totalment advers d'això. Aquest és un dels grans problemes que té la Llacuna, que li preocupa especialment? Sí, a la Llacuna hem de fer un pas endavant amb el tema de l'aigua. Nosaltres xupem de l'aqüífer Carme Capellades, l'aqüífer pues, ens arrastra uns sulfats i nitrats. Vam muntar un equip de nanofiltració en el qual pues, jo crec que l'ACA no ens va orientar prou bé. Hi ha una pèrdua d'un 30% a l'hora de purificar aquesta aigua, llavors un 30% llançada que surt amb una contaminació de 200% i encara no tenim la depuradora instal·lada, pues, l'hem tinguda de parar. És a dir, l'aigua és un tema que li hem de donar el tomb i de ben segur que li donarem, si em presento, li donarem amb la pròxima legislatura i si no em presento o no surto, pues és un missatge que dic que s'ha de fer urgència. Escolti, aquesta simultaneïtat d'estar davant de l'alcaldia, de l'Ajuntament i tenir una empresa que està distribuïda, que està a diferents punts del país, com està la combinació horària? La seva família, després l'empresa aquesta que vostè està cap a davant, Instal·lacions Parera, l'Ajuntament, un ajuntament singular en el sentit que és un ajuntament petit amb els recursos que té, que són pocs, com la majoria d'ajuntaments, com s'ho fa?
Bueno, això jo m'ho trec de les meves hores. De vegades jo vinc corrents amb el cotxe, si estic a Terrassa o si estic a tenint delegacions a totes bastantes poblacions de Catalunya, a l'empresa, i penso, ostres, tu, és que ja està bé, és que... I vens perquè tens l'hora a l'hora, i llavors jo em faig un paro jo mateix, em paro jo mateix, i dic, no et lamentis, sinó perquè et presentes. És a dir, em faig una autocrítica abans, perquè, ostres, tu, ja ho he de deixar, això. I això perquè em porta, perquè vaig de bòlit per arribar a l'hora, i això, perquè m'agrada ser molt puntual, m'agrada ser puntual amb totes les d'això. I llavors jo mateix em contesto i dic, no et lamentis, no perquè et presentes. Això són converses davant d'un mirall, gairebé, no? Quasi, quasi, sí. Quasi, quasi. Quasi davant d'un mirall. Estem escoltant Agenda La Llacuna. La Llacuna, que té els serveis bàsics, alcalde, té metge, té la farmàcia, té els comerços convencionals, té punt de càrrega de vehicle elèctric, també s'ha de destacar, i té aquesta comunicació singular, és a dir, que, com vostè deia, a La Llacuna has de venir, és a dir, no hi ha cap carretera, hi ha cap carretera, però no és un punt final, o sigui, és un punt final, no és un punt de passada, per dir-ho d'una manera. És a dir, el que li falta a La Llacuna, li falta més gent, o amb aquests 900 i pico estem bé? Jo crec que estem bé. Estem bé. Jo crec que estem bé. Perquè, clar, si hi ha més habitants, sap vostè que hi ha més recursos. Més recursos. Més recursos de la Diputació. Estem a punt de saltar els 1.000, eh? I això... Estem a punt de saltar els 1.000. Vol dir que si saltem els 1.000, de 7 regidors passem a 9. I això li convé? O sigui, li convé... Està d'acord amb aquest canvi o no? O li està... Els 1.000, 1.100 estarien bé. Estarien bé perquè llavors... Aquí passa una cosa. Nosaltres rebem subvencions, el que ens pertoca legalment, per el que tenim, per l'empadronament que tenim. Naturalment, estem donant servei amb persones que ens venen els caps de setmana, que sumant són 300 més. Fantàstic, content, al màxim. A l'estiu som 1.500 més. Llavors, naturalment, hem de donar servei per 2.000 i pico de persones, per 2.000 veïns, amb un recurs de 900. Un pressupost vinculat a... Exactament. Tenim un pressupost d'un 1.100.000, amb això sol, ja està dit tot el que... Llavors, la faceta de l'alcalde, doncs, és cada mes la Diputació... Què tal amb la Diputació, amb el Consell Comarcal, amb el Govern de Catalunya? Jo he estat molts anys al Consell Comarcal com a Junta. Recursos a la Diputació? Recursos econòmics de Diputació. Diputació, la Generalitat, ara, feia molts anys que no rebíem res del PUOSC, ara es va fer un PUOSC, el pla d'això, el que estableix la Generalitat, que feia anys, feia bastantes legislatures que no ho treia perquè no hi havia, però el punt estratègic de què s'alimenten els ajuntaments és la Diputació. Sense la Diputació això està mort i enterrat. Però la Diputació és sensible a poblacions com La Llacuna? És sensible. La Diputació has d'anar-hi, i anar-hi, i anar-hi. L'última vegada que hi vaig anar, diu, ja tornes aquí, així mateix, vull dir que anar-hi, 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 i conèixer, i que t'obrin portes. Això de la política, alcalde, s'ha de driblar bé? S'ha de llançar molts penals? O sigui, t'has d'escapolir del contrari? Ho dic perquè vostè té un passat també futbolístic. Aquestes tècniques futbolístiques, si em permet l'expressió, les va aplicant a l'activitat política o són mons totalment diferents? Per ser alcalde d'un poble, amb tots els respectes, i que ningú s'ho prengui malament, has de ser un líder. Un líder i que tu t'ho creguis. Et trobaràs amb èxits i trobaràs amb fracassos, però t'acompanyaran més els èxits que els fracassos. Mateix això del camp de futbol, ens l'hem jugada, però pel 100%, però ja està fet, ja està fet, i ja tenim la forma en què s'ha de pagar. Ara mateix a Rofes arreglem tots els carrers de Rofes, que hem canviat les canonades de l'aigua, a la Torre Busqueta, amb el que em deia dels nuclis, els hi farem una plaça nova. Tot això, doncs esclar, vull dir, és constant i constant i constant. I em pot preguntar, com t'ho fas amb un pressupost d'un 1.200.000? Doncs li contestaré. Només es tracta de tenir una dedicació molt ferma, que tu t'ho creguis, i vingui, i vingui, i vingui, i vingui, i una... És molt diferent un alcalde d'Igualada, un alcalde de Vilafranca, un alcalde de població més gran, això és molt diferent, molt diferent. Diuen, a mi m'ho han dit diverses persones,
Diuen que si passes 3 hiverns a la llacuna, 3 hiverns, ja et pots considerar llacunenc. Això és cert o...? Home, si passa 3 hiverns vol dir que has passat uns mesos durs amb el bon sentit de la paraula, vol dir que aquí tenim un clima alt i sec, però vull dir, naturalment a l'hivern s'hi fa més fresca que... Vol dir que si passes 3 hiverns ja has suportat, ja coneixes bé el que és la llacuna, i a partir d'aquí jo diria no 3 hiverns, no? Jo al cap d'un temps que una persona està aquí i ve que s'estimen el poble, ja els considero llacunencs. Quan algú ve a la llacuna, ha de visitar necessàriament allò que li diuen, ve a un amic o algun conegut i ve a la llacuna i vostè li ha de fer una ruta ràpida o li ha de portar a veure aquestes 2 o 3 coses fonamentals de la llacuna? Bueno, a la llacuna, naturalment, tenim un entorn, tenim 52 quilòmetres quadrats, que no es digui, 50 quilòmetres quadrats de superfície, amb un clima fantàstic i amb un entorn de vegetació enorme, que és el que també em preocupa, de poder salvaguardar aquest entorn natural del bosc, no? Una de les coses que vaig fer va ser l'oficina de turisme, que hi ha molts pobles més grans que el nostre que no tenen oficina de turisme. Per què? Per adreçar els punts en què es pot visitar. Aquí hi ha diferents rutes fantàstiques per poder visitar el Roure d'en Cosa, el Castellà, el Castell, rutes que tot és bosc, i si tanques els ulls dius que estic a la llacuna o estic a la Cerdanya. No, estàs a la llacuna. El millor que té la llacuna? La seva gent. I la llacuna té la seva manera? La seva manera, sí. És curiós, eh? El doctor Balaguer, que malauradament ja està entre nosaltres, junt amb un altre noi que havia tingut un conjunt, que es diu Pere Martínez, que li diuen el Pere Heavy, van fer aquesta cançó, una vanera típica d'aquí al poble, però vull dir, és fantàstica, és una cançó típica, una manera típica que fa menció a el que m'ha estat parlant en aquesta entrevista, no? Per exemple, la plaça Porticada, el Roure d'en Cosa, tot l'entorn aquest, sí. Doncs ens quedem amb aquesta manera de la llacuna. Josep Parera, alcalde, futbolista, ciutadà de la llacuna, gent de la llacuna. Gràcies per compartir aquesta zona amb nosaltres i moltíssima sort. Molt bé, gràcies a vosaltres.
Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.